Hola, molt bona vesprada. Benvinguts i benvingudes al debat de 1009. En aquesta ocasió, per parlar d'un sector ben important per a la cultura i per a l'economia valenciana, el sector audiovisual, sota el títol i sota el hashtag i l'etiqueta a Twitter de RTVB, Audiovisual Off, els convidem a que diguin la seua a través de les xarxes. I és que veuran, de la decisió del govern d'Alberto Fabra de tancar Ràdio Televisió Valenciana deriven moltes conseqüències, conseqüències de tot tipus, culturals, lingüístiques, socials, econòmiques, també. Hem escoltat sovint les darreres setmanes parlar, dir allò de que el tancament de Ràdio Televisió Valenciana és un tancament sectorial. Què vol dir això? Què és un tancament sectorial? De quin sector estem parlant? Estem parlant del sector audiovisual. Un sector que aglutina 120 empreses, vora 120 empreses, i que dona treball a vora 3.000 persones i que està tocat de mort arran el tancament de Ràdio Televisió Valenciana. Avui volem arribar a saber com ha afectat i com afectarà al sector audiovisual la desaparició de l'empresa al voltant de la qual es van crear moltes d'aixes empreses i van sorgir molts d'eixos professionals. Ara bé, també ens haurem de preguntar si Ràdio Televisió Valenciana va jugar el paper que li tocava jugar, el paper d'aglutinador, d'impulsor de la indústria audiovisual, tal i com dia la llei de creació. Realment ha afavorit Ràdio Televisió Valenciana l'existència i la salut d'aquest sector audiovisual? Val a dir que quan parlem del sector audiovisual estem parlant de moltes professions. Estem parlant d'escriptors, estem parlant de productors, de doblatge, de tècnics de so, estem parlant de músics, d'aquells que s'encarreguen de fer el vestuari. És a dir, estem parlant de tot un entramat de professionals ben complex que a hores d'ara corre molt de perill. Tampoc podem oblidar un altre factor important si parlem del sector audiovisual, i és que Ràdio Televisió Valenciana guarda el seu sí encara avui, perquè Ràdio Televisió Valenciana continua emetent, emet barres i silenci, però continua emetent, doncs Ràdio Televisió Valenciana guarda el seu sí l'arxiu fílmic dels 24 anys, dels darrers 24 anys de la història dels valencians. Caldrà saber si és un luxe o si és un bé preuat que hem de protegir i salvar com siga els valencians. Parlem del sector audiovisual, a més, quan encara estem tocats, molt tocats, pel darrer tancament audiovisual que hem tingut els valencians, que ha sigut el cessament de les emissions de Catalunya Ràdio al País Valencià, per una decisió legal, diuen, que encara la majoria de nosaltres no acabem d'entendre. Vull presentar-los als convidats que ens acompanyen, que en saben molt del sector perquè formen part d'ell i estan verdaderament afectats. Comencé a presentar-los. A la meva dreta, començant per l'esquerra de l'espectador, ens acompanya Vicent Monsonís, conegut com Monso. Ell és director de cine, guionista, productor. Hem de dir que va ser guionista de Canal 9 entre els anys 1989 i 1996. I que va ser l'ansietat de no poder suportar el que tenia al seu voltant el que va fer que deixara de treballar a Canal 9. Va començar com a ajudant de direcció del curt Bloody Maruja. L'any 2001 va signar la seva òpera prima, Dripping, de la qual és autor, director i productor, una comèdia que parla dels interessos que hi ha al voltant de la creació. Després han vingut les TV Movies, Vida robada, Mi último verano con Marian i Seis motivos para dudar de tus amigos. Com a productor el trobem a treballs com el projecte Cassandra, El camino de Víctor, Vida robada i Amanecer de un sueño. Ha sigut president de l'Associació de Directors Valencians i membre de l'Associació Europea de Directors. Molt bona nit, Monso. Hola, què tal? Bona nit. Quina alegria tornar-nos a veure. Sí, fa molt de temps. I davant de càmeres, davant les càmeres, no? Llàstima el motiu, és una mica trist, però bueno. Sí, comencem pel que és la dreta de la pantalla. Ricardo Macián, tot i que ell ha deixat dit que ningú és millor que ningú, els he de dir, i així és, que ningú és millor que ningú, els he de dir que Ricardo Macián és un dels càmeres més valorats i reconeguts
de Ràdio Televisió Valenciana. A més, com a home inquiet que és, ha desenvolupat la seva vocació i passió pel documental, tant dins com fora de RTVB, ha fet reportatges, per exemple, a Lama Ocel, a Vicente Ferrer, aquell sobre el mal de Chagas, tan bonic. L'any 2007 es va estrenar Los ojos de Ariadna, una pel·lícula documental sobre tot el que van fer els treballadors de la Filmoteca de Kabul per salvar el material audiovisual d'Afganistan que estava en perill de desaparèixer a mans dels talibans. Està a punt d'estrenar Tierra sin mal, si no ens equivoquem, i erraria si diguera que és director, perquè és també guionista, productor i el que calga, Ricardo, no? Sí. Com si en algun lloc deies, com si he de ballar. Efectivament. Fem de tot. D'actor encara no, però... Tot sembla. Tot arribarà, tot podria arribar, no? Seguim, Toni Canet, és director, guionista i productor. Jo no sé si és correcte dir que és un dels degans del cinema valencià. És un títol que... Dels més vells, sí. Resulta que abans en teníem molt poquets, només havia estat Carles Mira davant de nosaltres i els següents anem nosaltres, per tant... Han passat de ser en dos dies dels joves directors als més vells. De la jove promesa al degà del cinema valencià. Més o menys, més o menys. Ens assabentàvem quan hem arribat que ell va fer una... La seva primera sèrie va ser Quan la festa esdevé espectacle. Va ser premi a Cannes, es va veure a 15 països. Encara no havia arrencat Ràdio Televisió Valenciana i bé, després ens contarà l'anècdota perquè finalment va ser com una mena de... el primer audiovisual que va tindre Ràdio Televisió Valenciana. L'any 87 fa el seu primer llargmetratge, Amanece como puedas. Abans havia treballat amb Carles Mira en la producció de Con el cul a l'aire, La portentosa vida del pare Vicent i Que nos quiten lo bailao. Ha dirigit les pel·lícules La camisa de la serpiente i Las alas de la vida. A més, va estar guionista de La tarara del Chapao i va dirigir la primera sèrie de ficció per a Canal 9, Benifotrem, l'any 1995. A més, ha treballat dirigint documentals per a la televisió valenciana en més d'una ocasió. Està pendent també d'un nou treball ben interessant, Claver Regni. Tant de bo, en parlarem d'aixòs nous projectes que tot el món teniu. Seguim, vos presenta Pau Martínez, director, guionista i productor. Vos adonareu que de tots dic director, guionista i productor, i podria dir més coses. És president de l'Associació de Guionistes Valencians, director de pel·lícules com Bala Perdida o El Caserón. Es va estrenar amb un curtmetratge, com la majoria dels directors de cinema, Malditos Amateurs, al que seguiren altres com Franco ha muerto o M de Amor. També va dirigir la TV Movie Omar Martínez. Però pot ser el treball, pel que més el coneixem tots i tots els espectadors, darrerament és la direcció de l'Alqueria Blanca a Canal 9. Fa unes setmanes, ho hem trobat al web, en un blog, escrivia la frase «El futur ja no existeix». Haurem de parlar de com està aquest futur. Imparteix cursos a joves, als que jo no sé com els parles de com està el futur. Bueno, pues... Passant-li moltes ganes i la il·lusió que encara té. De fet, del darrer curs, em deies, ha eixit el teu proper projecte, que es diu Reset. Sí, una pel·lícula que vam gravar aquest estiu i que l'hem acabat ara i esperem estrenar enguany, en 2014. Que així siga, que així siga. Aurea Ortiz és professora de cine del Departament d'Història de l'Art a la Universitat de València, coautora dels llibres La pintura en el cine, L'arquitectura en el cine, Pausas de papel, carteles de cine d'Ivan Zulueta, i ha participat en vora una desena de llibres col·lectius sobre el cinema, que seria ben llarg de mencionar tots els títols. Ella està lligada a la Filmoteca des de fa més de 20 anys. En l'actualitat és tècnic en l'arxiu fílmic de Culturars l'IVAC, que jo encara parlava de l'Institut Valencià de l'Audiovisual i la Cinematografia Muñoz Suay, però això ja no és, es diu Culturars l'IVAC. Doncs bé, l'ENS també ha passat per un ERO terrible, després del qual ha vist reduïda dràsticament la seva plantilla. Val a dir que el que coneixem com la Filmoteca ha vist reduït en un 40% la seva plantilla, és a dir, que també se'ls pot demanar ben poc.
Aurea Ortiz és una dona que defensa des de tots els seus àmbits com és d'imprescindible que ensenyem a la gent la importància de la cultura fílmica i audiovisual. És així. És una de les teues dèries, Aurea. Sí, realment sí. És que si no tens imatge, avui no existeix. No existeixes. No tens història. No tens història, doncs res. Aquesta tasca de defensa del patrimoni és absolutament fonamental, entre ells l'arxiu de Canal 9, per exemple. Clar. I vos presenta Imma Sancho, segurament la coneixeu perquè l'heu tingut a les vostres cases a través de la pantalla de Canal 9 i d'altres televisions molt sovint. És actriu, és també docent de teatre, ben estimada pels seus alumnes. Als escenaris l'hem vist a espectacles com ara A poqueta nit, Infinities, Lisístrata, Nona, El amor del ruiseñor o Zero responsables, que ara tornaria a estar d'actualitat amb la reapertura amb la petició de reapertura del cas per part de l'audiència. Ha treballat al cinema i la coneixem així per sèries com Els tres forasters de Madrid, aquella sèrie de Sainés d'Escalante, de ja fa tants anys, A flor de pell, Matrimonis i patrimonis, Socarrats, Maniàtics i, com no, L'alqueria blanca. Tot i que ja havia participat a sèries fetes fora, ara la veiem cada dia a la sèrie Amares para siempre, una sèrie que, per cert, els guionistes són valencians i les persones que van pensar la sèrie. I per últim vos presente Ximo Pérez, a la meva dreta. Ell és productor de Trivision, és l'empresa productora. A Canal 9 ha produït molts programes i sèries, entre d'altres Dos Reinos o la famosa Alqueria Blanca. El desembre passat fou reelegit president dels productors audiovisuals valencians per un mandat de 2 anys més i el dia de la seva reelecció demanava a Culturars que es convertira en motor del renaixement del sector audiovisual fent-lo valdre davant Televisió Espanyola i davant del Ministeri de Cultura. Ximo demanava a la Generalitat que diposite a l'IVAC l'arxiu fílmic de Radio Televisió Valenciana, suposa que també visualitzant aquest perill que corre, no?, la memòria fílmica del poble valencià des de res 24 anys. No? Claro, es así de claro, y se lo hemos solicitado a la propia Generalitat, el compromiso, y es un compromiso de la propia Generalitat y la Conselleria de Cultura, es que se pueda declarar como bien de interés cultural, el BIC, el famoso BIC, y que por lo menos se pueda, bueno, pues preservar de cualquier otro tipo de venta o que hubiera cualquier otra situación. Si es declarado BIC, pues va a quedar en la filmoteca y eso puede ser muy interesante, claro, para todos los valencianos. En parlem ara mateix del que serà l'arxiu, de si pot o no fer-se càrrec la filmoteca, però ja que parlem del sector audiovisual, a mi m'agradaria fer una primera intervenció de tots vosaltres definint què és exactament, quan parlem del sector audiovisual valencià, de què estem parlant, com s'ha configurat aquest sector que des d'aquells primers intents de Carles Mira, com apuntava Toni Canet, fins avui ha passat per molts estadis, però no sé si ha arribat a assolir l'estatus que havia d'arribar. Quines són les característiques del nostre sector audiovisual valencià? Sí? Jo crec que ha sigut una dependència absoluta de la política i de subvencions. És a dir, des del moment que els polítics són els amos de la situació, el mitjà audiovisual va de la mà d'ells i, evidentment, de les seues decisions, i hem vist on hem acabat. No? Jo penso que ens ha faltat independència, i la independència ve per un producte de qualitat que tinga una eixida i que tinga una remuneració, diguem, i una recuperació de la inversió. Jo crec que és fonamental. I ara ens obliga la situació a plantejar aquest tema. Sí. Totalment d'acord. S'ha vinculat molt malament el sector des del moment en què la mateixa independència que demanem, o almenys demanem alguns, per als informatius, per als periodistes, independència a l'hora de treballar des d'una televisió pública, aquesta independència ha calgut, i jo crec que és el que hem de defensar, per a que els projectes s'eixiren endavant, els projectes de producció externa, siga ficció, siga entreteniment, siguen documentals.
Ricardo parlava dels polítics i, evidentment, ha sigut, en molts casos, amics dels polítics els que han aconseguit aquests projectes. I no hi ha hagut una valoració de la viabilitat dels projectes, dels guions, de la qualitat, del talent dels professionals. Moltes vegades hem anat un poquet a, pues, bueno, en funció de les decisions de determinats polítics que posaven a determinats gestors i que han sigut els que han portat a l'audiovisual on estem ara. I això hem de canviar, evidentment. Esteu d'acord també amb això, Toni? La història de l'audiovisual en els darrers anys jo crec que no és diferent de la història del que ha passat en molts altres sectors econòmics. No? Així és un sector en el que és cert que per les circumstàncies socioculturals de la nostra terra, igual com altres autonomies que tenen un idioma propi, etc., cal una inversió forta per a crear una inversió pública inicial forta per a crear un sector que combine allò industrial i creatiu com és el sector audiovisual. No? El desitjable és que aquesta inversió forta inicial després no calga allunyar-la tant en el temps, que el sector puga valdre's per si mateix. I això s'aconsegueix a base de fer bons treballs, de crear infraestructures sòlides i crear empreses sòlides. Quin problema ha hagut? El problema que ha hagut és que moltes vegades els encarregats, els que tenien la màxima responsabilitat de dissenyar o de crear aquesta infraestructura, que moltes vegades eren els mateixos polítics o els ajudants dels polítics, el que feien era cridar als seus amics i dir-los: escolta, tinc així una aixeta de diners públics que està xorrant, vine-te'n, munta't una productora que això t'ho desvia tu. I n'hi ha moltíssims professionals molt ben preparats que durant molt de temps han lluitat i s'han barallat per poder treballar en condicions i per poder fer coses de qualitat, que han vist com nouvinguts que venien de la construcció o de la ineptitud més absoluta se muntaven una productora i se'ls començaven a portar els diners. Jo recorde, crec que això n'hi ha que denunciar-lo, vull dir que això ha passat i ha passat en tot moment, i ha passat davant dels nostres nassos, i molts productors ho han permès, i ho han permès perquè ells també s'estaven beneficiant una miqueta d'aquest pastís, un pastís que, a més, sempre hem parlat de pastís en el sector, cada vegada que n'hi havia diners públics n'hi havia un pastís que n'hi havia que retallar. No? Bueno, pues, en aquest pastís, la gent que en realitat estava preparada, que portava una experiència, que portava anys, que havia invertit els seus temps i els seus diners en preparar-se, en crear relacions fora i dins de València per poder fer producte audiovisual, vèiem com venien aquesta gent del món de la taronja, saps?, en una productora, en un nom de la productora, i s'emportaven 20 als milions per a fer projectes que no tenien ni idea de lo que era, però que els portaven uns beneficis molt grossos. No? Jo recordo un productor de Canal 9 ensenyant-me un full que havia arribat per fax des d'Alacant, que dia: això és un projecte que m'ha enviat una productora d'Alacant que m'han dit que jo faci el projecte perquè els han adjudicat ja el programa. I estava escrit a mà, era un fax escrit a mà. La productora d'uns amics de Sa Plana, que va ser el primer pirata, no?, de fer tot això. És que, bueno, disculpeu el meu llenguatge, però jo crec que hem de parlar clar, no? Home, jo crec que és fonamental en tot el que està passant, no? I això és la intenció dels debats, no? Parlar clarament del que... Perquè suposa que si arribem a detectar quin ha estat l'error i quines són les responsabilitats i on hem topetat, potser posarem dempeus novament un sector com Déu mana, si més no, no repetint aquests errors que esteu comentant. Jo me'n vaig anar de Canal 9 en una crisi d'ansietat, com has dit tu, perquè em tenien 6 mesos creuat de braços davant d'una taula sense deixar-me ni escriure guions. Jo era guionista. Jo em queixava cada dia dient que jo el que volia era treballar. Vaig descobrir que n'hi havia una bústia de reclamacions davant de l'ascensor i cada dia ficava una reclamació per millorar el programa en el que jo treballava, que era el programa infantil. I per a mi el públic infantil és el més important, perquè no només l'estàs educant, sinó que estàs creant un públic per al futur. No? Doncs bé, el que vam fer va ser cridar-li l'atenció al meu productor, no a mi, com si fórem, saps, xiquets de pàrvuls, per a que ell vinguera i me pegara el puro que fas monso enviant reclamacions o donant idees. I vas dir: mira, anem bon a fer la mà, perquè jo no estic així pa no fer res. Me té igual el salari que estem cobrant, jo vull fer audiovisual.
que és per a el que m'he preparat, és el que m'he pagat, els estudis que he fet, els màsters, els viatges i tot. No? Doncs vaig començar a treballar com a guionista. Clar, vaig anar a les productores, vaig vendre, vaig mostrar el meu treball i recordo haver anat a productores que me cridaven per encarregar-me els guions d'un programa, d'una sèrie documental, i el productor en cap moment me parlava ni del programa que anàvem a fer, ni els continguts que havia de desenvolupar, ni res. Estava presumint-me de, mira, a nit vaig estar sopant en Sa Plana, l'altre dia no sé què, això m'ho heu abandonat, i dic, però este tio d'on ha eixit? Si li té igual l'audiovisual, li té igual la televisió, li té igual el públic, li té igual tot. Ell està pensant que la tele li pagarà 2 milions d'euros i que s'embutxacarà un. Doncs el problema que hem tingut així és que aquesta gent és la que ha estat fent l'audiovisual valencià. Els demés, el que hem fet ha sigut arrapar el poquet que podíem per a poder traure endavant els nostres projectes. I jo crec que és molt fàcil, agarrem els productors dels últims 20 anys del sector privat i veiem a veure qui té 3 cotxes i 3 cases i qui encara va en el mateix utilitari de fa 20 anys, en el del conugat en una corda de sabata. Doncs ahir sabrem qui se preocupava per els continguts de lo que estàvem fent i qui el que volia era guanyar diners. I és un sector això, en què l'especulació, com en tantes altres coses, com en la construcció, que és el que es veu més clarament, ha fet molt de mal. No? Jo voldria dir una cosa. Assentia, Toni, si fem aquesta primera ronda, si voleu. Quan parlem de que la política és la culpable de tot, jo no estic d'acord. Els polítics que apliquen la política sí que poden ser els culpables d'aquesta política. A mi m'agradaria aclarar el concepte de subvencions, per començar. El cine més subvencionat del món, la imatge més subvencionada de tot el món és la dels Estats Units. I estem fins als nassos que ens ho posen com a exemple d'indústria lliure. És mentira. El cine, l'audiovisual dels Estats Units, és la tercera indústria nacional dels Estats Units. Mou milions a punta pala. I les ajudes no venen en plan com nosaltres, que sí que les pot controlar algú que està sentat en un silló i decidís que les agarra o no. Són inversors que els descompten el que així es vol aplicar i tampoc estan aplicant, traguem el que són subvencions, que ara explicarem el que és una subvenció, les traguem i els inversors que tenen que pagar a Hisenda, els empresaris que han de pagar a Hisenda, en lloc de pagar tota a Hisenda, una part la poden destinar a una pel·lícula, una sèrie, tal, no? I després, o haver-ho pagat al govern, va directament a la pel·lícula. Què més subvenció que això? Que ni siquiera passa per ningú control. No? I després damunt poden guanyar diners. Per tant, el cine més subvencionat del món és l'americà, i això és cert, i les xifres estan bé. Després, quan parlem de subvencions al cine, en Europa, en França n'hi ha moltíssimes més que a Espanya. De què estem parlant? De què la culpa la tenen les ajudes i les subvencions? El fet cultural, cinematogràfic i audiovisual en Europa, per a defendre's del gran poder americà, no té més nassos que apoyar i ajudar. I quan diuen que el cine està subvencionat, cuidadito, a tu, per mig de l'Institut Oficial de Crèdit, es fan un préstamo que tu tens que tornar o bé per taquilla, i si no dones tants diners en taquilla, es tornen diners. No estem parlant d'una subvenció, sinó d'una ajuda per a que tu, en un interès baix, puguis fer aquesta pel·lícula. Quan una televisió passa un producte teu, no tens ninguna subvenció. Tu has tingut un contracte, has fet una feina i te l'han pagat, ni més ni menys. Per tant, aquesta idea de que les ajudes i les subvencions fan que això se'n vagi a la merda com se n'ha anat, no és cert. Qui aplica aquestes ajudes i aquests contractes que donen feina al sector, aquest sí que pot ser un bandarra, un lladre, un cabró en tot el millor sentit de la paraula, un estafador i algú que enganya el poble que està pagant aquests diners. I no sé si en això més o menys ho va deixar molt clar. I en València el que ens ha passat és que han tingut una panda de lladres, tal qual, i ahí estan els desfalcos de Canal 9, tampoc m'ho invente, en deutes de més de 1.000 milions d'euros, en unes polítiques que feien fàstic, en una selecció de projectes, com ell diu, en un full o en 5 fulls, quan altres estaven trencant-se el cap preparant un guió el millor que podien, preparant plans de rodatge, pressupostos, presentant actors, presentant tal, i de sobte veus, i jo he estat en alguna d'aquestes comissions, que n'hi hava un de cada sector, i en totes hem tingut que amenaçar, en totes. Diria, anem a impugnar, perquè no pot ser que arribi un projecte i que diga, tinc una productora que és tal, que coprodueix amb mi des de Madrid, i se'ls cola l'altre contracte
firmat el mateix dia i dos minuts després en què diu el contracte d'artes no val per res, només val perquè traga l'ajuda. I es descobreixen la comissió i insisteixen en donar-li l'ajuda i li la donen. I altres projectes molt elaborats s'han quedat fora. Vull dir que la culpa no és només del sistema, que pot tindre algun fallo, però sense aquest sistema d'apoyo a fer audiovisual i cine no se'n faria, sinó qui i com aplica aquests sistemes d'ajuda a l'audiovisual. I tinguem en compte que el cinema i l'audiovisual és el mitjà de comunicació, encara en aquests moments, que més determina i influeix en el comportament d'una societat. Per tant, l'hem de cuidar molt, l'hem de mimar molt i hem de lluitar perquè estigui en marxa. I una comunitat, un país com el nostre, com el País València, no pot estar sense una televisió perquè es queda sense memòria històrica i sense mirar-se, sense un espill que mirar. Per tant, ara mirarem els espills dels demés, el nostre espill ja no està. Per tant, ni sabem qui som ni on anem. Sense l'audiovisual, una societat està condenada a morir-se de fàstic, a no ser una societat. No? Toni, ahir estaves parlant de les subvencions i parlaves de les mínimes microscòpiques subvencions que hi havia així en València a l'audiovisual que donava l'IVAC, que han estat congelades durant 15 anys. Parlarem d'això perquè enguany es congelen encara més, es retallen encara més. La retallada és espectacular. Però a banda d'aquestes ajudes a les que ens presentàvem tot el sector, intentant tindre una mínima ajuda per poder traure endavant un projecte, també n'hi havia unes altres ajudes de presidència o ajudes directes a Canal 9, etc., que anaven a pagar grans projectes que moltes vegades s'estaven triant no tant per una qualitat o per el projecte en si, sinó per uns criteris absolutament polítics. Ara en parlem d'això, acabem la ronda, si vols, Montso. Sí, t'ho dic jo, perquè quina casualitat és que en 5 anys hagin repetit 3 o 4 vegades els mateixos productors, els mateixos directors, els mateixos, quan en València n'hi havia 20 productores que estaven capacitades per a treure endavant projectes d'aquest tipus. No? I tant, i tant. Perquè a més, li cedia la paraula a Àurea i a més Àurea sentia quan Toni dia allò de que sense l'audiovisual és que no... Des de la Filmoteca, a més, la Filmoteca és un dels organismes que en 20 anys ha intentat, pot ser, tapar molts buits o arribar on molts altres sectors no arribaven, no? Per tal de potenciar i de fomentar mínimament o cuidar mínimament l'audiovisual. No? A veure, jo crec que el problema és que la Filmoteca ha tingut des de sempre una part dels seus treballadors molt preocupats per l'audiovisual de veres, gent formada en això, gent que li importa de veres el patrimoni, que se creu lo de la imatge, que estem, i que hem eixit d'ahir i hem arribat a un lloc en el qual deies que bé, així puc fer pues, allò que més m'agrada, però està dins d'una estructura política en la qual aquestes coses de vegades no encaixen molt bé. Aleshores, la Filmoteca té molt bona premsa en motius, moltes vegades, en la seva programació i en altres activitats que s'han fet i altres coses, però en tota aquesta part, que és on es mouen els diners de veres, els diners de veres dins dels poques diners, vull dir, però si no m'enteneu, no? Ahir ja, diguem-ne, la cosa és una mica molt més complicada. A més, és que hi ha una degradació de lo públic, tot el que estan dient ells, és aquesta sensació. Que si entenc una subvenció és algo així com una espècie de... Si jo tinc una subvenció, tu fas el que jo vull. I això no és. Una subvenció són diners públics, són diners de tots, que s'han d'utilitzar perquè la gent pugui fer les coses que vol fer i que la societat reclama. I és terrible que s'entenga d'aquest sentit, però és que s'ha entès d'aquest sentit des de l'administració, des de fora de l'administració. Vull dir, des de dins de l'administració molta gent ho entén així. Entenc que l'administració és seua, no de tots. És seua, jo si te dono la subvenció tu fas això. Jo penso que la majoria dels casos de presidència és evident, era tot el rato estar fomentant un tipus de producció, ho dic així ja des de la meva part docent i des de la gestió, que jo no estic en la producció. Com a tal de veure, no sé, una València decimonònica de la que no hi havia manera d'eixir, només veure totes les sèries que s'han fet. Algunes amb més qualitat, altres amb més, jo no dic això, però és la sensació de dir, se podem subvencionar altres coses? Podem deixar de veure gent vestida d'antiga d'una vegada, eixir de Blasco Ibáñez i de Sorolla, perquè de veres la societat és a un altre lloc, però el que se fomenta per això. A banda ja de tota aquesta qüestió que han plantejat ells, clarament. Vull dir que és complicat. Hi ha una part professional, pues, com suposa que ha passat en Canal 9 i en totes, de gent molt professional treballant en els llocs públics, però de vegades aquesta professionalitat xoca en interessos que ja estan molt per damunt. Sí, te pots negar a participar, de vegades. Per exemple, als funcionaris es tocava de vegades estar en les comissions com a representants. Pues, alguns es van negar alguna vegada a estar en aquestes comissions, perquè entenies que pues, jo no vull el meu nom ahir
perquè jo ja sé el que passa. I dius, pues no vull estar. No. Pues cero. Vés-te que això se sàpia, però jo no sé si els espectadors saben que tot això ha estat passant, no? I que de vegades això hi havia tècnics que diuen, no, jo en aquesta comissió no vull estar perquè sé que des de dalt, des del Palau de la Generalitat, en definitiva, m'arriben les ordres donades, d'aquí hi ha que donar-li la... I de Canal 9. I de Canal 9. I de Canal 9. I de Canal 9, de Ràdio Televisió Valenciana. Imma, i com es viu des de... Ai, pues els actors som els més personals. Jo contaré una anècdota personal. Jo he viscut censura. Censura d'uns esquets gravats, la Inquisició, humor, i l'inquisidor, clar, duia un hàbit negre i una creu, no? Que és l'hàbit de l'inquisidor. La creu es va llevar, ja gravats, perquè ofenia, a lo millor podia ser que ofenguera als catòlics. Es va continuar gravant, l'inquisidor passava a ser un franciscà o anava de negre i ximpun. I això se va quedar així, perquè dic, hòstia, la censura esta que jo era massa xicoteta quan es parlava de la censura, ¿vale? I va ser així, en un programa en marxa, en emissió i tal. Aleshores, clar, és el que arriba al final, no? Però arriba d'una manera tan forta. Ara, en una sèrie en Madrid, hi ha guions fets per valencians, com heu dit abans, que fins i tot jo dic, collona, que fort, no? Digo, que fuerte, no? Perquè... Sí, a Madrid, que fort. Ara lo digo en castellano. Però que fuerte, perquè me pareix que diuen coses en una sèrie nacional de dormir-se les iaies després de dinar, molt més que jo me sento orgullosa de dir-les, molt més que tots els anys que ha estat així, pues això, en una imatge de l'humor valencià. O sigui, és que jo crec que el que ha passat és que el capitalisme este del sou hem estat tots ahir a veure, el que rapinyàvem, no? Si tinc una nòmina, si tinc ara que més feina, si tal, aleshores jo, com a artista, com ha dit Montsó, els xiquets i tot el públic, jo crec que tinc un deure, que és explicar coses de la vida, que jo pense que els directors pensen, que els guionistes pensen, que siguin una miqueta més enllà del que la gent en un principi vol tindre. Perquè si és això, doncs jo no vaig escollir aquesta professió per donar-li a la gent el que ja vol o el que ja té. ¿Vale? Entonces, en Canal 9, el nivell, jo crec que hi ha moltíssima gent en talent. Jo en aquests anys he vist que actors, directors, tot el món ha de pres a maquillar, a estar... De tot, o sigui, vull dir, hi ha una professió, però hi ha una professió que ha estat venuda a veure què tenia. Jo mateixa he estat doblant un mogolló de temps i el doblatge està ben pagat, tots ja ho sabeu, i bueno, ha sigut una lluita seguir fent teatre, perquè veixia gilipolles jo quan me diguen no se puede hacer teatro y doblaje. És que som d'estrets, sí, som molt estrets. I uns artistes tan estrets i tan per els polítics, tan per damunt nostre, això ni és ser artista ni és ser res. Entonces, ara... Però també mengeu els artistes, no? Clar que mengem, però no cal menjar tant. Ah. No s'oblidem. És que ara menjar és menjar i tindré tres cotxes i tindré tres cases i tindré de tot. I una cosa és menjar i l'altra... ¿Vale? Sí. Aleshores, això és la cosa personal, que jo crec que si un no se ho diu a un mateixa, després tens més força per anar. I hem viscut uns anys que hem estat tots pues, de guatxis, de que s'estava bé i s'estava bé. I bueno, jo la veritat és que vaig estar incòmoda prou abans de que tot esclatara. I m'ha pillat l'esclat en Madrid, un lloc on mai he volgut quedar-me, mai de mai de mai de la vida. Ja hice companyeros, periodistes, fontaneros i puturrutxis, i estava molt més contenta, inclús fent coses que això, que artísticament sempre estaven rasetes, que dius, che, no podem això, fer unes altres coses, perquè després vas pels bars i parlem. Jo una vegada en un plató vaig dir, joder, me fa molta ràbia parlar de les sèries americanes mentre gravem i després no donar-li a lo nostre una miqueta més de professionalitat, que en definitiva és el que jo, que sóc l'últim eslabó de la cadena, puc fer. Pues al final estàs en Madrid... Sí, perquè, per exemple, les sèries americanes, les sèries de policies, l'alcalde de la sèrie pot ser un corrupte, i això forma part de la trama. Això ho haguereu pogut fer en un guió així? No, ni corruptes. Només també ve l'homosexualitat, sí. Bueno, jo... Atemporaes. Això com el valencià. Atemporaes es dia aleshores, atemporaes es dia entonces. Si l'alcalde és català, sí. Si és valencià, no. Ah. Doncs va per ahí. Coses tan ridícules que al final dius, mira, ara en 50 anys estàs en Madrid
I els dos primers mesos plorava quan arribava a València, perquè dic, mai ha volgut estar allí així com estic ara, de dir, la meva carrera estic pensant fer-la en Madrid ara, als 50. Dic, la meva carrera la faré en Madrid. En però, el millor moment artístic. En el millor moment artístic, hormonal. Però he de dir que crec que les responsabilitats són polítiques i no són polítiques. Jo crec que, com ha dit també Toni, no és un problema de la subvenció ha d'estar, sinó la cultura, què? El que passa és que què fem en la subvenció i què hem fet així tants anys, callaets i Agustillo i sense que passen les coses que estan passant ara. O sigui, hi hem de dependre... Que no són subvencions. Que no són, damunt no són subvencions, són ajudes, efectivament. I mira els francesos. Clar, i mira els francesos que han fet. Clar. I han fet una senya d'identitat. Però bueno, així, no sé, ja he xerrat massa, però... Seguim xerrant. Ximo, estàs d'acord amb el que es comenta? Parlem de responsabilitats compartides. Claro. Vamos a ver, por cierto, solo una anécdota. En la Alquería, el próximo alcalde iba a ser corrupto. Sí, puede ser una... es una gilipollez. Vamos a ver, completamente de acuerdo con Toni. Aquí, en el sector audiovisual, tal y como tú preguntabas, hay que diferenciar dos temas muy importantes. Aquí hay un pilar, o había, un pilar fundamental, que es una televisión autonómica. Como en cualquier autonomía, digamos, de primera, a nivel del Estado español, Cataluña, Euskadi, Galicia, Andalucía, y era televisión, y de ahí se hacía un producto profesional, industrial, en el que no existe la ayuda por parte de Televisión Valenciana, ni por parte de ninguna televisión autonómica ni privada, no existe la ayuda, es la compra de unos derechos o la compra de una producción de encargo. Eso por una parte. Entonces, tiene que existir un pilar fundamental para todo sector audiovisual en una comunidad, que es la propia televisión. Y por otra parte, es el cine, el gran mundo del cine. Y hay productores que se dedican a la televisión, otros que se dedican al cine y otros que se dedican a todo. Entonces, en el mundo del cine, es verdad que existe una ayuda a la financiación para la producción de películas. Bueno, pues CulturArts, antes el IBAC, ha pasado de tener, hace unos cuantos años, 5 o 6 millones de euros de ayudas al cine, sobre todo, a este año no ha llegado a 500.000 euros. No, i l'IBAC tampoc. No, i el propi IBAC. No, ara ja no és l'IBAC, ara ho porta la Conselleria. Ara és Cultural, i ara és la Conselleria. No, ara està fora de Cultural. Però quiero decir, aquí el problema, vienen por dos vías, el tema del cine. Uno es las propias ayudas, rebajadas en estos momentos por parte de la Generalitat a unos extremos ya, que ya es tontería. Tú no puedes, aunque te den 50.000 euros para hacer una película, tú no vas, puedes salir con una mochila con 50.000 euros para buscar una coproducción. Eso es absolutamente imposible, vamos, y absurdo. Y por otra parte, y muy importante, que aquí en la Comunidad Valenciana hemos tenido siempre una dejadez absoluta por parte de los políticos, es la intervención de Televisión Española. Televisión Española, películas, en 7 años ha comprado 5 películas valencianas. 5 películas valencianas, cuando de forma natural, de las 300 películas que ha comprado en 7 años, tendría que haber comprado entre 35 y 40 películas. Si una película valenciana que obtiene una ayuda en el IBAC, en Culturals, en la Consellería, donde sea, no tiene una venta, en este caso a Televisión Española, que es en estos momentos de las pocas que compra cine, pues ese proyecto no tiene viabilidad, no se puede armar ese proyecto. Y esto lo hemos estado reclamando durante ya 5, 6, 7 años. Y es un tema del político, de la propia Consellería de Cultura, de plantarse en Madrid, de hablar con Televisión Española, como están haciendo otras consellerías de otras autonomías. Y en otras autonomías, el 27% de películas compradas por Televisión Española son catalanas. Y el 58% madrileñas. Y valencianas, en 7 años, 5 películas, el 1,5%.
Por lo tanto, hay dos niveles de responsabilidad muy grande. Todo el tema de Televisión Valenciana, que evidentemente sin una televisión autonómica, el sector audiovisual es imposible que exista. No se puede construir un sector audiovisual, no pueden haber productoras, no pueden haber actores, no pueden haber guionistas, no pueden haber directores, no pueden haber, en fin, maquilladores. No puede haber, el sector audiovisual lo compone todo el mundo. No puede haber un sector audiovisual sin una televisión autonómica. De la forma que sea y del modelo que sea. Yo no voy a entrar en esto, o podemos entrar, pero en este momento, pero sin televisión. Y por otra parte, para un productor poder entrar en el mundo del cine, se necesita no solo la ayuda local, sino también una compra por parte de Televisión Española, en este caso, que en estos momentos es imposible. O de otras televisiones, pero es muy difícil entrar también. També passa al revés. És que hem estat en una creu aixina de gran, més gran que la que li vau llevar del traje, i no hem treballat en Canal 9, no hem fet un producte, una proposta nostra. A mi, des de l'any 96, no me n'han comprat cap, ni una, ni una. I l'última va ser per una història molt rara, després de dir dos o tres que no... Tu te'n vas a vendre una pel·lícula a Televisió Espanyola i es trobes que diu, vale, quan posa la teua televisió? I tu dius, no, que a mi no me la compra. És que això és important, que es conega. O te'n vas a Canal Plus francès, que també hem anat, i quan posa la teua televisió? No, és que no la compra, jo quan la vaig a comprar, si no te la compra la teua. En tinc una pareguda a la teua de Catalunya, en tinc o dos o tres, en tinc dos o tres del País Basc, o de Galícia o d'Andalusia, i aquestes televisions sí que estan apostant per aquests projectes. I per tant, em ve a mi i amb menys diners jo compro aquesta pel·lícula. Jo no puc donar-te a tu el que no dones de més. I a mi això m'ha passat per almenys en quatre projectes que Canal 9 ha negat i al final l'Espanyol algun sis. A mi sí que m'ha comprat perquè he hagut d'espavilar-me fora del País Valencià. Des de l'any 96 jo només he fet una feina per a Canal 9, que la vaig fer en Ximó, que era Viatjar sense bitllet. Ni una més. Ni una. Tot el que ha presentat m'ho han tombat. He presentat projectes avalats per TV3 per a fer coproduccions. Aquí me l'han tombat. No hi ha hagut manera humana, perquè alguns han tingut una creu. Tal vegada perquè vam eixir a dir no a la guerra en el Congrés Valencià i mos vam posar una creu. O tal vegada perquè mos han fet algunes ofertes, com en el meu cas, de dirigir Canal 9, i vaig dir que no, i després vam tractar marit. I potser no sé per què, o perquè som rojos, o no ho sé, però jo ja vaig ser molt crític en la televisió de quan governava el PSOE, no? Per la prohibició de les 500 paraules, per un control de material que era insuportable, però clar, el que no ens esperàvem és que l'entrada de Zaplana fora la condena a mort, encara que dura molts anys, però ha durat molts anys a base d'estar empenyats en 1.200 milions d'euros, que es diu molt pronte. On estan? Si damunt només han treballat 4 o 5 productores, des de més que un dia a Montso ens han hagut de buscar la vida per fora, quan els nostres treballs fora sí que han sigut acceptats. No serem tan ruïns. No dic que siguem molt bons, però tan ruïns tampoc. No, no, de la qualitat els espectadors només poden fer una recerca a les 1.000 pàgines, no 1.000, a les pàgines que hi ha per a visionar cinema al web i veure quina és la qualitat dels productes que fan els professionals valencians. Però, perdona, això que estàs comentant, això que tu vas a una televisió francesa o a una televisió d'on siga, a l'Espanyola, sense anar més lluny, i el pregunten per la teua televisió, què fa? Això és una norma escrita, no escrita? Perquè, clar, això suposaria que la desaparició de Ràdio Televisió Valenciana, ara què aneu a dir? La teua televisió què fa? Emet bardes. No, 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 però sí que, por favor, vamos a ver. En estos momentos hay una comisión mixta a nivel de gobierno central que está modificando las ayudas estatales al cine o quiere modificarlas para que entren en valor en el 2015. Bueno, pues estas ayudas a la amortización exigen para tener esa ayuda la compra de una televisión. La compra de derechos por una televisión, aunque sea autonómica, con un mínimo de un 7% de audiencia. Es lo que se está escribiendo ahora para las ayudas a cine a nivel nacional. Por lo tanto, el sector audiovisual valenciano que quiere hacer cine va a ser imposible.
no vamos a poder optar a las ayudas nacionales, ya no a las de aquí, a las de la Consejería de Cultura, a las nacionales, las ayudas a la amortización, va a ser imposible poder acceder, porque no vamos a tener la compra de una televisión como Canal Nou. Entonces, va a ser imposible hacer cine en Valencia. ¿Cómo se resuelve esto? Pues no lo sé. Es que negre, prefiero. La cosa está... No, pero es negra. Que es así, esta es la pura realidad, no estamos alarmando ni diciendo, en el 2015 lo tendremos en papel, en el BOE lo tendremos... ¿Sería correcto decir que... Sí, disculpa. Sí, no, yo creo que hem de centrar-nos també en el programa valencià abans d'anar a queixar-nos de si ens fan més o menys cas a Madrid. Perquè hi ha un problema de base, evidentment, el que estàvem parlant de com s'han donat els projectes. No ens hem preocupat de que els projectes foren competitius i foren bons des de la base, sincerament. I crec que hem de fer aquesta autocrítica abans d'anar a plorar o abans d'anar a demanar altres coses. Hem de cuidar la base, hem de cuidar el desenvolupament dels projectes, perquè aquests projectes siguin competitius després. I que perquè no és una qüestió només política. Vols dir que el nostre producte no tenia la qualitat suficient? No, crec que determinats productors no han cuidat el desenvolupament dels guions, no han escollit els millors guions o els millors projectes per a portar aquests projectes endavant. Això segurament ha estat perquè aquests productors igual anaven a obtenir els diners si tingueren el projecte que tingueren. O sigui, quan a un li donen els diners, sap que té la compra o la venda a la televisió assegurada, entregue el que entregue... Mira, abans parlàvem d'un projecte amb una fulla. Això m'ha passat a mi. Això m'ha passat a mi en un programa que es deia Campus Universitari. A mi em va arribar un senyor productor que es deia Eduard Alcalde, deia que era productor, és el primer i crec que l'últim que ha fet, i em va dir, este projecte està fet ja. No hi havia res, ni una fulla. Era l'alcalde corrupte. No hi havia ni una fulla. I el van haver de començar de zero, aquest projecte. I el vam escriure, el van començar, als 6 mesos es va dir que li siguen molt cars la gent que estaven fent-lo i es va fer fora. Bé, es va fer fora, no es va convidar a cobrar menys i a tindre unes condicions laborals pitjors. Es va manar alguns. Vull dir, això és un exemple que és molt significatiu del que ha sigut l'audiovisual valencià. Ricard, disculpa, que havia demanat la paraula a Ricardo. Sí, no, jo estic d'acord. I per fer autocrítica, quina capacitat de reacció, pregunte, tenim nosaltres, la gent que treballa en el sector audiovisual? És a dir, si nosaltres ens plantem, quina resposta n'hi ha? El problema, Ricardo, s'ha intentat. Hem fet... és que... Jo t'ho dic perquè l'autocrítica, el tirar-nos dels pèls ara i el queixar-nos tots i dir-te que malament, jo me negue a això. Jo crec que n'hi ha gent que ha plantat cara. Ha hagut gent, com ara Toni o com jo mateix, que ens hem barallat, que ens han dit de tot. A mi m'ha dit moltes vegades, ha hagut gent del sector, productors, gent que tenia càrrecs importants, amenaçant-me, dient-me, jo m'encarregaré que tu no tornes a treballar mai més a València. Perquè molta gent sí que hem lluitat i hem barallat i ens hem intentat plantar. Jo no me referia a això, perquè jo també t'he lluitat. Clar, a tu també ho has fet. El comitè de reacció, no me referis a això. Me referis... Volia fer un paral·lelisme, és a dir, per el que deia Toni, en Estats Units n'hi ha subvencions, però n'hi ha, com diu Pau també, una rentabilitat del producte. És a dir, en Estats Units els guionistes van a la vaga i se para la producció. Per què? Perquè són imprescindibles per a produir. Si així els guionistes se fiquen en vaga, no passa res, perquè agarraran un altre. Per això et dic que per l'autocrítica hem de pensar també què podem fer nosaltres. És a dir, el món audiovisual ha de tindre la suficient força en l'economia per a que si parem tinga efectes. Ara para el Canal 9 i jo, sincerament, no veig, parlava ara en companys, no veig en el carrer que la gent tira en falta Canal 9, en general. Hi haurà que pensar quin Canal 9 ha estat veient la gent per ara no eixir al carrer i tapar les places i tapar els carrers. Està molt devaluat. Disculpa, Toni, això en la famosa vaga del 70 i pico, Adolfo Marcilla... Els valencians estan tan desafectats de la seva pròpia televisió. I potser tornem al principi. Però ahir va la pregunta. Una televisió manipulada, una televisió... No en manca de qualitat tècnica, perquè no l'ha tingut mai, sempre he tingut qualitat tècnica, sinó en uns continguts molt, molt, molt controlats per un poder i per uns polítics, insistís, no la política audiovisual, sinó per uns polítics que apliquen aquesta política, que han desvirtuat una televisió, que no tenen mai un punx de dir, inclús sèries d'èxit, no les has vist mai ni àcides ni crítiques, no s'ha permès ni el més mínim, i bueno,
només n'hi ha que veure els nivells d'audiència de Canal 9. Vale? Si no passàvem d'un 20% en l'època d'Amadeu, el producte no anés a fer-lo. En quin tant per cent s'està treballant ara? No, no sé, pregunte. Alguna desafecció hi ha hagut? Algo ha passat? Algo ha vist el poble valencià que tampoc s'ha tirat al carrer per la seva televisió? Però jo no... Però disculpeu, perquè li hem llevat... Imma, fa una estona que està demanant la paraula. No, però té que veure en això. Jo recordo també de xicoteta, Adolfo Marsillac va dir, quan la vaga dels actors, la gran vaga dels actors, va dir... Hombre, yo si mañana llegase Manolo de trabajar y María le dijese, Manolo, no podemos ir al teatro, están en huelga. Y Manolo le dijese, hostia, qué putada. Dice, pues entendería hacer la huelga, ¿no? Y entonces vais a decir, pero esto está a favor, no está. Era muy chicoteta. Y justamente ahora pensé así, se tanca la tele y ¿qué esperaban? Que la gente dijera, oh, la meua tele. Hombre, de alguna manera sí está lleno. I poc, les mostres sí, de poc, repulsar poc, sí, reis, són, poc, són però, importants. Poc, sí, però, sí, no, però és una... Jo crec que... Disculpeu-me a tots els... De, però crec que ja s'està afegint la repulsa en general. Però els que... O sigui, els que volem que torni Canal 9 no estem a favor del Canal 9 que es feia. M'entens? No, no. I la gent I que tant. La mirava... I la gent que la mirava estan a casa mirant una altra cosa. Mm-hmm. Així no és. Ja és la realitat. Vull dir que... Que jo, Canal 9, a mi, jo no estava orgullosa de la tele que jo mateixa feia, la veritat. Clar, I pense que en tot moment ha hagut molta gent en talent i gent, o sigui, a més, és que és molt, passa en teatre també, molta gent en talent que no estava treballant en aquesta tele. Per què? Gent més gran, la gent gran sempre ha de treballar, encara que sigui perquè té una experiència. I no, arribaven, els estudis de doblatge els ha muntat qui ha volgut. Si això no ho comences a fer perquè en algun moment de la teva vida se t'ha creuat, després pots ser productor o polític o director de totes aquestes coses. Però tens que haver començat volent fer cultura. I si no has, la teva història no comença volent fer cultura, després te pots convertir en qualsevol cosa. I aquesta televisió estava marcada per moltíssima gent al voltant que va començar volent tindre una feina. Mm-hmm. No, no, això queda clar, que tampoc per a nosaltres, per als treballadors de Ràdio Televisió Valenciana, quan parlem de recuperar una Ràdio Televisió Valenciana, parlem de recuperar la Ràdio Televisió Valenciana, què manipulava, què censurava, què posava la creueta, no? I que ara veiem que no posava la creueta només als treballadors de redacció o de plantilla, també posava la creueta als directors, als productors, als guionistes, etc etc. Em quedé amb... I ja, disculpa, Aurea, volies afegir alguna cosa, dime. No, però si vas en este tema... És que jo penso que la situació de l'audiovisual no es pot separar de la situació que tenim al País Valencià. Vull dir, és que això ha passat en tots els altres sectors. Vull dir, esta és una societat en la qual s'ha acceptat el caciquisme, la connivencia entre polítics i empresaris, del tipus que siguen, pot ser productors així o el que siga, i és el que tenim. És que és el que tenim en tots els sectors. Què passa? Que el sector audiovisual afegís una part creativa, parlant des de fora, diguem-ne, no de com a producció, sinó com a tal, que la qual suposa que la gent que està fent ahir, a banda de voler un treball, vol també fer projectes seus i vol contar altres coses. Vol fer cultura. I jo entenc que la cultura no és només tindre un lloc de treball dins del món de la cultura. I aquesta part és la que és una mica difícil d'explicar. Jo penso que el que ha dit Pau també va en aquest sentit. Hi ha una part que té els productors, però també aquesta part de dir una certa ambició de fer altres coses, perquè molta gent esperes altres productes, a lo millor. I mira que no m'agrada gens emplear la paraula productes parlant de lo cultural. El que passa és que és el que estem parlant. No? I ja... És difícil, hi ha una part realment creativa i una part comercial. Aleshores, és que és el que hi ha, és que aquest sector està com tot el demés. És que està com tot el demés. Sí, no, vull dir producte. Producte perquè val molts diners. Sí, val molts diners, efectivament, que val molts diners. Tot això mou una quantitat de diners, quan diuen una pel·lícula, una sèrie, val tants diners, tant val... És que n'hi ha 40 o 50 o 60 o 70 persones treballant durant mesos en unes maquinàries que tenen que estar a l'última, en noves tecnologies per no quedar-te retrasat, en inversions molt fortes. Ningú productor és tan tonto de gastar-se que estarà a la mitja en una pel·lícula, ximo, uns 3 milions d'euros de mitja. En Espanya, 3 i mig, mínim, no? Per ahir, de mitja, unes per altres, no? O sigui, no se'ls gasta perquè és tonto del culo i diu ara vaig a gastar millors diners, és que ho val. Per tant, parla de producte, com deia Hitchcock. Jo, quan puga fer una pel·lícula, mentre estic en el vàter, en un llapis i escrivint-te el paper,
Li diré arte, mentre deixem que diga també indústria, per tant, producte. Sí, no, no ens avergonyim de dir producte algo que no, és un producte perquè val molts diners i el fabriques. Evident. Una altra cosa és que té que tindre, entenem alguns, altres és evident que no, una funció social, cultural, perquè aquesta societat està ajudant d'alguna manera o comprant aquest producte i tu has de ser honest en tu mateix i honest en els altres d'entregar el millor producte possible. I t'assegure que molts, no un o dos, molts en este País Valencià s'han preocupat de tindre bons projectes, bons guions, de moure's moltíssim, de moure's ací fora per aconseguir fer els productes que Canal Nou no li ha ajudat mai a fer. Per tant, jo, és possible que els productes que Canal Nou hagi comprat siguin de baixa qualitat, en un foli o en 15 folis, això és possible, però que fora hi ha hagut gent que se l'ha currat treballant guions i no un guió escrit en una setmana, sinó un any sencer, dos o tres persones escrivint-lo perquè tens que competir fora en el Ministeri, en Televisió Espanyola, en festivals, en tot el món, també n'hi ha, eh? No només en el País Valencià. No he generalitzat, no he generalitzat. És que volia aclarar-ho, que és una vergonya és que una televisió pública no hagi... És que Canal Nou hagi optat per l'altre i no per els productes de qualitat. I també algú accidentalment... Que s'han quedat fora. En aquestes convocatòries d'ajuda s'han quedat fora una vegada i una altra vegada i una altra vegada. I parlo de molts companys que ens ha tocat ser directors i productors, perquè altres comunitats ja han donat més productors o d'un altre nivell als d'ací. Però de tota manera, encara que siga accidentalment... Tens que fer tu... Toni, accidentalment... El que plantejava jo és que s'han quedat fora moltes vegades han sigut els que més talent tenien. Els que més coses tenien que dir. Això és el que estic plantejant jo, Toni. Ho sabia, però pareixia... A veure si podem. Una, per accident també algun producte de molta qualitat s'ha pogut veure a Canal Nou. I dos, jo volia, reprenent el que ha dit Pau i el que ha dit Monzo, de dir, no estic disposat a fer-me l'araquiri, ja que ara damunt tinguem les culpes. Sol passar, i veiem que també passa a tots els sectors, passa com en els treballadors. Clar que tenim les culpes, faltaria més que tenim les culpes, no, això és molt catòlic. Tenim les responsabilitats, la responsabilitat, uns més que altres. Em fa l'efecte que també en el món audiovisual, en el sector audiovisual passa el mateix. És a dir, estem parlant d'un sector que guanya premis en els Goya, estem parlant d'un sector que arriba al Sundance Festival, que hi ha tots els festivals internacionals del món i, per tant, d'un sector, dic jo, amb un mínim de qualitat. Serà que tots no tenim la mateixa, o no teniu la mateixa responsabilitat, o que hi haurà que delimitar claríssimament qui ha format part d'un, no sé si dir-li, clientelisme, que probablement siga una de les causes de l'enfondrament del sector. Jo tinc companys que han arribat a dir, jo no puc criticar a Canal Nou perquè no puc morder la mano de qui m'ha de comer. I jo li vaig dir, tu eres un gos, un perro, que en lloc de defensar que n'hi ha que fer els productes que valen i no els que es trien perquè no es queixes, i com no es queixes, a tu sí que te'l donaran. Això companys meus, que estan fent cine i són productors i directors i guionistes, o sigui que n'hi ha de tot. I han acceptat aquesta normativa de treballar en la tele sense una queixa, sense dir res, el que han volgut, passar uns projectes que els han donat aquell dia, a un productor li han donat un projecte, buscar que el faci, i els projectes elaborats, tal, com no eren de la corda, o havien protestat contra la guerra, o estaven protestant contra, o muntant associacions de directors, de la qual tant Monzo com jo han sigut presidents en temps diferents, combatint perquè es feren 5 pel·lícules a l'any. Així es feia una pel·lícula cada 2 o 3 anys. I tant. I la lluita dels directors, sobretot, els productors es van sumar, però més tard, perquè no volien tampoc fer ficció al principi, i Ximo ho recorda molt bé, perquè no els interessava, perquè pensaven que era millor fer documentals o fer sèries i tal, i al final van aconseguir fer 5 pel·lícules a l'any. 5! Però això va durar 3 o 4 anys fins que va arribar Zaplana, i ahir va començar a morir-se altra vegada, perquè ja la política audiovisual no depenia dels guionistes, de l'acord entre guionistes, productors, directors, tècnics i actors. Els productors, que eren els amics de Zaplana i del govern, es van fer en tot el poder de decisió política. I ahir tinguem el resultat. Es va consentir que es fera una Ciutat de la Luz que ens va costar 300 milions d'euros de fer i ens ha costat estar a 48 milions d'euros mantindre'l. Quan per a fer cine, o per a fer curtmetratges, per a fer sèries, per a fer tal, hi ha una misèria a l'any. Només tancant-te'ls un moment, s'imagineu destinant
ja no dic els 300 milions repartits entre 20 o 25 anys, sinó 48 milions d'euros a l'any que ens ha costat mantenir el bodrio eixe que n'hi ha allà baix, quantes pel·lícules i sèries i quanta feina tindrien els directors, els guionistes, els actors, els de maquillatges, de vestuari, els tècnics de llum, els que tenen empreses d'alquiler de focos, de càmeres... S'imagineu el volum de treball que hauria hagut aquí? Pues bueno, han hi hagut productors, Ximo, per exemple, que ha defensat, equivocadament o no, pensava que aixeria d'una altra manera, aquell projecte a muerte. I és que hasta fa dos dies el segueixen defensant els productors quan tenim informes claríssims que anava a ser un desastre absolut. I aquests informes es presentaven i ens diuen locos, que el que no volíem era que progressara el cine valencià, que així tenia que vindre de fora i així fer de testaferros i endur-se un tant per cent de lo que els que venien anaven a deixar. Quan hi havia un informe clar que deia, i es va fer en Barcelona, la Generalitat Catalana, per a fer uns estudis com estos, i li ho van comanar a un dels millors productors d'Espanya, que era Montes Valencià, però no treballava mai en València, que es diu Pérez Girel, en 130 pel·lícules a les seues esquenes. I els contes que va treure va ser rodant, ho dic perquè jo ho ha tingut en la mà, i li ho ha ensenyat a Berlanga, perquè Berlanga ho va ensenyar així, quan se'n va anar al sur. Mentre es feien Sagunt, que s'aprofitaven les naus de Sagunt, que era només insonoritzar, i no eixa barbaritat, i estàvem a mig de camí, a Madrid i Barcelona, un aeroport, estació de tren, podia ser viable. Aixina i tot, no ho era, perquè els estudis que va fer el Pérez Giner era rodant el 80% de les pel·lícules espanyoles, el 80% de totes les sèries espanyoles de totes les televisions. En aquests estudis costaven, encara eren pessetes, els costaven 3.000 milions de pessetes l'any mantindre-ho. Doncs en aquests estudis amb la mà, aquí insistien en fer la Ciutat de la Llum, perquè era un pelotazo urbanístic de molt de cuidado, i mos han anat per ahir 300 milions d'euros per fer un edifici absurd i 48 milions d'euros de mantenir l'any. I després, per a fer cine, no n'hi ha diners. Toni, el projecte inicial, que no sé si la gent ho coneix, però que ens el van presentar al sector en el seu moment, abans de començar la construcció, etcètera, que era un somni de sa plana, que anava a cobrir aquell intent de Díaz Alperi, que ell ja tenia el nom de Ciutat de la Llum abans de saber el que volien ficar allà, perquè en aquell moment els estudis de Berlanga s'anaven a fer en Sagunt. Va haver-hi aquesta tira i arronsa dins del PP i per culpa de les baralles internes se va traslladar tot a Alacant. El projecte inicial no eren només els estudis de cine, eren estudis de cine, un parc temàtic i una zona residencial en hotels, etc. I els terrenys del Sabre de Zaplana. Zaplana havia visitat els estudis Universal dels Estats Units, que els han convertit en un parc temàtic, perquè se n'han anat a rodar a un altre lloc, i fan allí, falsegen com que estan rodant pel·lícules, i la gent va en un trenet veient com estan rodant una pel·lícula, pensant-se que és una pel·lícula de veritat, i este volia fer el mateix així, per el turisme, que és el seu negoci. Doncs a nosaltres, al sector, ens van reunir l'Alicia de Miguel, que era en aquell moment la consellera, que demostra una miqueta el nivell també dels polítics o dels càrrecs de responsabilitat que tenim en aquesta comunitat, que són gent que es dedica a repetir la veu del seu amo sense pensar per si mateixos, que igual estan de consellers portaveu i consellers de comunicació, com de sanitat, com de justícia, tant li fa, es veu que entenen de tot. Doncs l'Alicia de Miguel ens presentava el projecte aquell com el motor de l'audiovisual valencià. Nosaltres diem, espera, perdona. La segona cifesa es va arribar a dir. Ja n'hi ha un motor, que és la televisió valenciana. No vos gasteu aquests diners, doneu-li una dècima part a la televisió valenciana perquè invertisca en producció local, perquè invertisca en guions, en pel·lícules d'ací. Clar. Ximo, no sé si volia parlar, no sé si per al·lusions o per... No, però dos qüestions. Una, sobre el tema de Ciudad de la Luz. Nosotros lo hemos defendido como sector, como productores, porque en Italia está Cinecittà 3 veces más grande que Ciudad de la Luz. En Alemania, Babelsberg es un complejo cinematográfico 10 veces Ciudad de la Luz. Painburg, en el Reino Unido. ¿Por qué defendíamos aquí? Este podría ser un motor cinematográfico, pero no construyéndolo en Alicante, construyéndolo en Sagunto, no dándoselo a una empresa como Aguamarga para que llevara la gestión y que le pagaban a Aguamarga
para que llevaran ellos la gestión, sino al revés, tenía que haber sido al revés. Es una empresa audiovisual, alquilas... Agua Amarga. Claro, o sea, cuando tú... cuando tú tienes un restaurante y se lo das a una persona para que lo explote, para que lo gestione, te tendrá que pagar un alquiler del restaurante. Es lógico, ¿no? Todas las, en fin, los contratos habituales. Aquí no, es al revés. Y además, le pagaban Agua Amarga para que gestionara Ciudad de la Luz. Y además no tenía ni una cláusula de objetivos. O sea, si tú no me traes tantas películas al año, te corto la gestión. No, no había ni un solo objetivo marcado en ese contrato. Claro que se ha hecho mal, pero como concepto de Ciudad de la Luz, lo hemos defendido siempre porque creemos en Alemania, Babelsberg es un motor audiovisual impresionante. En Italia, Cinecittà, en el Reino Unido, exactamente igual. Y luego, perdonad, que estáis hablando... Serán privadas, ¿no? O no. Babelsberg lo hizo la empresa, o sea, la hizo pública y luego se lo quedó la gestión privada. O sea, fue al revés completamente que aquí. Entonces, y luego por también el tema... Yo estoy orgulloso como sector audiovisual, como componente de sector audiovisual, muy pequeñito, como productor tal, de los productos que se han hecho en Valencia. ¿De todos? Llevamos 10 años, como mínimo 10 años, del 2003. En 2003 empezaron, con el empuje de las asociaciones y de la antigua FEBA y productores y tal y igual, a hacerse las TV Movies. No se había hecho una sola TV Movie en Valencia. A partir del 2002, 2003, se comenzó a hacer TV Movies. Se han hecho muy buenas TV Movies. Se empezó a hacer docu-show aquí en Valencia, en Televisión Valenciana, no se había hecho prácticamente ni con docu-show. Se empezaron a hacer docu-show y se hicieron muy buenos docu-shows. La gente profesional de la cadena ha hecho muy buenos programas. Las series de ficción, se han hecho muy buenas series de ficción. Por guionistas, por actores, por directores, por técnicos, por... En fin, se ha hecho muy buen producto. O sea, no caigamos ahora en... No, mira, es que esto se ha hecho... No, lo que se ha hecho es muy mal la gestión. ¿Cómo es posible que con buen producto pueda tener Canal No un 3% de audiencia? Porque no había producción. Porque no había producción. Desde el año 2009 al 2013, bueno, decirme cuántas horas de producción había al año. No llegaba a 200 horas de producción, de verdad, de producción nueva, de producción propia. No habían, claro, si era todo refritos de los 24 horas, 22 eran refritos, evidentemente el 3%, el 3% de audiencia. Pero lo que se hacía, la producción que se hacía... Vamos, tengo que decir que yo estoy orgulloso de lo que se ha hecho, por supuesto. Dos cosetes, una miqueta en resposta al que està dient Ximo, no? Per un costat, parlant dels estudis Babelsberg, de Pinewood o de Cinecittà, s'està comparant en Itàlia, en Alemanya o en Anglaterra, no? Jo crec que això també ha sigut un dels principals defectes que hem tingut així en València. No sé si heu vist totes aquestes obres faraòniques que han fet en el mercat central. L'estaven remodelant i ficava... Està caient ara el trencadís que ha vingut George Clooney a posar. No, però t'ho dic perquè quan han fet una obra, encara que fora la remodelació del mercat central o quan van construir la cosa esta de Foster, de les reunions estes, no? Del Palau de Congressos. El Palau de Congressos, sempre fiquen un cartell que fica el millor mercat del món. El millor Palau de Congressos del món, com si en Las Vegas no n'hi haurien 15 molt millor que este, no? Nosaltres no ens podem comparar en Babelsberg, ni en Itàlia, ni en Cinecittà. No, nosaltres ens haurem de comparar en la regió del Piamonte, ens haurem de comparar... Sí, perquè nosaltres... Sobretot, perquè si no s'està fent primer el cine, per què vols? No, ho dic jo perquè, perdona, perquè els diners públics valencians han de ser per a desenvolupar el sector valencià, no el sector espanyol. No són per a que vinguin els productors madrilenys ací a fer les seues grans pel·lícules. O ingressos. O de fora. O sigui, si nosaltres volem consolidar un sector, hem de dedicar els diners valencians al sector valencià. I el sector valencià, vulguis que no, encara ha de néixer. És un sector menut. I és un sector que necessita l'espenta inicial. No necessita uns grans estudis tipus Babelsberg. Necessita inversió en continguts. Necessitaria que farem moltes més TV Movies. Però, ojo, si fem les TV Movies i les està controlant Jordi Hidalgo, saps? Que tal com li arriben, les guarden un calaix o les programa a les 2 del matí, doncs malament anirem.
Per què? Pues perquè la gent, la mateixa gent que moltes vegades s'ha vist obligada a recolzar les TVMovies des de Canal 9 en contra de la seva voluntat política, després han sabut com venjar-se d'aixos productors que els han colat el producte, això, malbaratant-lo, sense utilitzar-lo. Un incís, caldrà dir qui és Jordi Hidalgo, que és el responsable de Dramàtics, qui supervisava què es feia i què no es feia en qüestió de Dramàtics a Radio Televisió Valenciana. Un altre incís, el que jo he vist en les manifestacions en què m'ha anat a demanar que Canal 9 no es tanque. A mi em pareix molt bé, jo no li desitge cap mal a aquest home i vull que tingui el seu treball, però siguem coherents, saps el que et vull dir? N'hi ha molta gent, en noms i cognoms, que ha fet molt de mal al sector perquè per a què inverteix la televisió diners en una TVMovie que té qualitat, que té la participació d'altres televisions autonòmiques, que en les altres televisions autonòmiques les han programat bé i han funcionat molt bé per a que després s'estrenen en punt 2 a les 10 del matí. Saps el que t'ho dius? Jo crec que Montse ha donat una clau, i és que amb qui hem de comparar-nos. I hem de comparar-nos, en tot cas, amb països com Dinamarca, com Suècia, que des de les seues televisions públiques fan productes de qualitat que la gent veu i que després es porten també, fins i tot en Estats Units, en Anglaterra, etc. Però després, si hem de copiar, hem de copiar. I a mi no m'importa copiar a països tan liberals com Anglaterra o França, que tenen un respecte per la seva televisió pública i per la gestió immens, que aquí no l'hem tingut. Però és que si no se comença de base, el que falta és això, el que falta és ser una miqueta important per a la gent, primer, i a dependre, i fer-ho millor. I després ja, doncs, te compres una supercasa per a fer-ho. Però així és que està tot i després... Falta un piló, Ciutat de la Llum, en l'Alqueria anàvem, a banda de les 2 hores d'anar i 2 hores de tornar, si no te tocava el dia correlatiu, que aleshores sí que dormíem allí i tal, però que era una barbaritat de cansament, d'estar 2 hores anant i 2 hores tornant, a banda és estar en aquest lloc pràcticament buit, en un oliveres i riego por goteo, això és caríssim. Hi havia tantes que jo dia, ostres, cada dia passaves i dies, què estem fent? De tant en tant havia algun rodatge en el plató del costat. I entonces en el restaurante d'Agua Amarga havia una comida per a ells i altra per a nosaltres, que això mai me va agradar. Perquè això ja te fa menys. Dius, ni el menjar va ser el mateix. Però vull dir que som una miqueta de... Jo això ho veig de carcassa, és una altra manera de ser que s'estén, però que hi ha... Fer primer el palau de luxe i després ja veurem si podem viure dins, no? Seria un poquet... el fenomen Ciutat de la Llum. Potser és que Xina Xità, per exemple, quan arriba Xina Xità, Itàlia ja té una història cinematogràfica important. Però podríem comparar-nos, per exemple, amb aquest veí tan proper i ara tan maltractat també a la Comunitat Valenciana com és, per exemple, Catalunya. Quin model s'ha seguit? Catalunya sí ha sigut la TV3, la corporació catalana, sí ha fet aquest paper de dinamitzador cinematogràfic, audiovisual, o... I en uns altres criteris, és a dir... És a dir, hi ha altres autonòmiques que ho han fet bé i que poguerem mirar-les? TV3 va començar a coproduir en Canal 9. Per fi Canal 9 es va donar compte que si no coproduïa en TV3 no podia fer TVMovies o en Televisió Andalusa. Finalment TV3 va dir, cuidadito, ja anem a revisar tot el que ens ve de València. Perquè arribava, això m'ho ha dit a mi de TV3, els arribava cada cosa a provar aquí en un folió que allí dient, aquí no, eh? Aquí no, o sigui, Ximo, s'ha fet molta qualitat, d'acord, però quantes n'hi ha que s'han passat a les 10 del matí per pura vergonya? O a les 12 de la nit per pura vergonya també? I que no ha sigut... Quan t'ha anat a coproduir fora, qui ha anat? Qui Canal 9 li ha comprat? I com li ha comprat? En un full. Perquè és de tal productor que és amic de fulano o de sotano, o perquè és un productor-director que no quiere morder la mano de qui li ha de comer. Quan això arribava a la coproducció en TV3, dient, ieh, a partir d'ara es mira en lupa tot el que arriba d'allà, perquè arriba cada modrio que no veus. Tots aixòs que s'havien triat sense passar una selecció de qualitat i una selecció d'interès públic, sinó el pur interès econòmic de forrar-se uns quants a costa de la televisió que paguem tots. O sigui que ni tanta qualitat, Ximo, ni tan ben fet, perquè no. Perquè no, perquè el 3% d'audiència no s'arriba només... perquè es gestiona mal la propaganda. No, s'arriba perquè es fan coses molt mal fetes. Els que hem estat fora i els que ho estan dins, tots. Perquè hem tragat
o alguns han tragat menys, perquè mon mare fora a treballar i no treballa mai més així, o treballem des de si fora el que puguem, però jo m'incluïsc. Hem tragat en unes tragaderes així de gran, de gent, tots, com anava desmoronant-se la televisió en quant a qualitat, en quant a dignitat, en quant a contingut i en quant el que es donava a menjar al poble valencià. Repetisc, l'audiovisual és el que més condiciona el comportament d'una societat. I els que estaven dalt ho sabien molt bé. Clar. Ho sabien molt bé. Sí, respecte al que diu Toni, de que l'audiovisual condiciona el comportament d'una societat, vull contar-vos una anècdota molt, molt breu. A l'any 2003, crec que era, 2004, no recordo molt bé, jo estava de president de l'Associació de Directors. I em va demanar Malú Gutiérrez Aragón, que en aquella època era el president de l'Associació Europea de Directors de Cine, si podíem organitzar una assemblea de l'Associació Europea a Cine València. Ens van ficar les piles des de l'Associació en València, vam alçar finançament, vam buscar diners on fora, ens va ajudar l'ESGAE, ens va ajudar l'IVAC, i vam muntar una assemblea de la Federació Europea d'Associacions de Cine, que no és només de la Unió Europea, n'hi ha de tota Europa, inclús Rússia, inclús els països de l'est. No? I vam fer unes jornades durant 3 dies, reunits en ESGAE, per a parlar de l'audiovisual europeu, sobretot per a fer recomanacions respecte al programa Mediadors que anava a sorgir l'any següent i que ens havien demanat als directors de cinema que donarem la nostra opinió. Ens van vindre tot un fum de papers de la Unió Europea, del Consell d'Europa, de l'Observatori Europeu de l'Audiovisual i vam estar negociant, xerrant... Bueno, doncs va ser molt significatiu que els espanyols en queixaven de que apenes fèiem cine, que en Espanya, bueno, els valencians sobretot, que apenes podien fer pel·lícules de cine i tal. La gent de l'est d'Europa, de Polònia, de Rússia mateix, de tots aquests països ens van comentar una cosa que ens va... Bueno, Polònia, Hongria, Romania... Ens van dir que els seus països, ells feien una mitjana de 40-50 pel·lícules a l'any, fins a l'any 89, quan va caure el mur. Quan va caure el mur de Berlín, ells tenien un cinema que era totalment públic. La televisió era pública, el cinema era públic, i feien un cinema que, tot i que tinguera la seva censura política, era un cinema d'altíssima qualitat, uns professionals fantàstics. No? Parlem de Tarkovskis i de gent per l'estil. La qüestió és que quan va caure el mur de Berlín, abans que la Unió Europea reaccionara, els primers que van plantar allí el peu van ser els americans. I els americans van arribar en uns acords de lliure canvi i de col·laboració en aquests països que estaven molt empobrits per l'etapa socialista. Acabin. I els van dir, escolta, anem a injectar-vos tants milions de dòlars a l'any, anem a fer-vos totes aquestes ajudes a canvi de que signeu aquest acord de lliure canvi amb vosaltres. Dins de l'acord, una clàusula innegociable per als americans és que s'acabava els diners públics per l'audiovisual, tant la televisió com el cinema. Els països estos, els seus polítics, van signar perquè van veure una pluja de diners americans fantàstica. Això el que va causar és que de la nit al matí tots els professionals es van quedar a l'atur, els que podien treballar eren aquells que parlaven anglès perquè treballaven per a les produccions americanes que anaven a rodar-se allí per 4 duros, però tota una cinematografia riquíssima d'aquells països va desaparèixer de la nit al matí. Com a conseqüència d'això, van començar a veure... Ah, bueno, els americans els van regalar milers d'hores d'audiovisual americà des del principi del cinema fins als anys 70. Pel·lícules com Tiburón, Encuentros en la tercera fase, etc., que allí no s'havien vist en cines, van començar a passar-les per les televisions. Als 2 anys, els romanesos, els hongaresos, els polonesos, tota aquesta gent tenien uns desitjos de ser americans, ja no menjaven el seu menjar, menjaven hamburgueses, vestien vaqueros, perquè els americans saben que darrere del cine ve tota la seva indústria. Sí, això, la invasió. Sí. Una anècdota... Quan... A veure, anècdotes breus perquè no, em diuen no, que estem acabant. Però anècdota sí, mundial. Fem, no. Val. El primer acord que va firmar Estats Units amb Xina per les relacions comercials va ser que entrés al seu cine. Jo vaig estar en el Festival de Shanghai, en l'última pel·lícula, i vam descobrir que en Xina poden entrar 60 pel·lícules estrangeres a l'any, 50 americanes per contracte, i les altres 10 restants del resta del món. O sigui, n'hi ha moltes formes d'invadir. Jo duc uns vaqueros, una camisa vaquera. Com vestim? A què juguen els nostres xiquets? Juguen a Fendri, Barra de la Mola? No. O sigui, la invasió americana s'ha donat per mig de la imatge. El poder de la imatge és brutal. I el que diu ell,
un país o una terra com la nostra sense una televisió no som res. Desapareixem. És que no som res. És que no estem. És així. Ja no estem en el mapa. Sí, és que estava parlant lo que has plantejat de TV3. Tu planteja només que se tanca TV3. I veuràs el que es munta allí. I veuràs el que es munta. Vull dir que la diferència és que pot ser que no es poden comparar, evidentment, en Anglaterra, però és que jo crec que en aquests moments el que està passant allí no. Inclús en el cinema, en tota la formació que està fent de l'ESCAC i tal, en aquests moments estan fent el millor cinema que se fa en Espanya. El millor. I és el millor sent, a més, experimental, audaç, és diferent, està guanyant premis en tots els llocs, és gent molt jove, i està fent uns productes... Que podem mirar a un lloc no massa lluny, sí, per a agafar models. Sí, no? Però les costarà podria... uns anys, vull dir, sí, hi ha una tota nova evolució que té a veure també com és la societat i com es relaciona amb la cultura i amb la seva cultura, que és molt diferent de la d'ací. Molt diferent. No sé si hem donat una imatge de que s'acaba el món en l'audiovisual valencià. Bé, podria ser, no? Sobretot si de George Lucas, difícil ara, difícil ja que vinga, si fem un guió d'aquests nord-americans. Des del punt de vista valencià, segurament pot ser som molt de carcassa, com apuntava Imma Sancho, però també som molt de doblar el llom, si més no una bona part de la societat. Sou pessimistes o optimistes de cara al futur que s'enceta en un panorama no massa afalagador? Sí, màxima brevetat, perquè sí, estem acabant. Jo penso i jo sóc optimista, perquè confio en el treball. Això ha sigut el producte d'un somni, un somni ideològic d'una gent que pensava que el món audiovisual tenia que estar només als seus interessos, però jo crec que treballant se poden fer moltes coses i treballadors en la comunitat valenciana, en el País Valencià, n'hi ha un fum i en capacitat també. O sigui, jo sóc optimista, el que n'hi ha que articular és un sistema que permeta un treball de qualitat i que la gent pugui accedir al treball, simplement. I això és una qüestió nostra també, no només dels polítics, és una qüestió de que s'organitzem d'una organització entre nosaltres per a tindre responsabilitat tant per al bo com per a lo roí. És a dir, jo sóc optimista. Tu també ho eres. Sí, sóc optimista. M'imagina que tens por després d'haver-te llegit. No. I de dir no. Que tot en la... No, ho dic perquè, per allò que deies, que en la teua vida sempre l'absència de por o la por t'ha mogut a fer coses, sí, no? Sí, sí, i justament això és el que em fa ser optimista, però optimista com a societat. Si no canviem com a societat el model com fem les coses, no, amb el marge d'un canvi ideològic, que tots esperem també que arribi un canvi ideològic al poder, s'han de canviar la manera de fer les coses i entendre que la informació se pot manipular i la manera en què han d'arribar els projectes culturals, cinematogràfics, audiovisuals, siga per la feina, pel treball, per la qualitat dels professionals i del talent de la gent, no per l'amiguisme ni per clientelisme polític. Des d'aquest punt de vista sóc optimista, perquè crec que això pot passar. Imma. A mi l'optimisme me'l donen el que ara faig en València, l'únic que em queda en València, no doble, no faig teatre i no faig tele, però dona classes. Hi ha gent jove que jo pensava que va voler formar-se ara per a treballar a on, ¿vale? Però clar, no és la meva història. Ells no, la gent que té 18 anys no té res, no troba a faltar res. Aleshores, me fan ser optimista perquè pots intentar educar gent per a fer, de moment, un altre teatre i d'ahir la tele és un producte. El teatre és un producte més xicotet, més assequible, però com que ja ho he dit, que jo crec que tot comença per saber per què vols fer això i per a qui, si això pots fer-ho cada dia, com jo ara ho faig, o cada vegada que estic amb els alumnes i veig que és gent jove, pense, pues ahí està el futur. I això és l'optimisme que tinc. Per lo demás, en castellano. La casa l'acabo de pagar en castellano. Bé, però l'acabem de pagar. Bueno, con esto lo digo todo. Es triste, però ahí, pero es de veres. Sí. Lo demés, jo què vaig a fer així, a banda d'això? Res, no tinc res més a fer. I Pau se'n vindrà també quan puga. Bueno, a ver, por profesionales, por gente que puede trabajar en el sector, súper optimista. Súper optimista, porque lo ha demostrado. Gente que sabe, que puede, que quiere, que tiene ganas, que lo puede hacer. Pero a mí me gustaría dar un punto de realismo, ni pesimismo ni optimismo, de realismo. Y el punto de realismo es que si
en pocos meses no se soluciona tanto un servicio público, es que yo ya no me atrevo a llamar nada, ni modelo de televisión, ni cómo viene, ni cómo, no, no lo sé, pero como no se solucione algo, y no se solucione el tema de Consellería de Cultura o de Culturals para todo el tema del cine, si en pocos meses eso no tiene una solución, yo creo que aquí no va a quedar nadie. Nosotros hemos aventurado que en 6-7 meses aquí va a quedar una docena de productoras. Y la gente ya se está marchando fuera. Se ha ido a Dubái, se ha ido a Qatar, se ha ido a Colombia, se ha ido a Panamá, se ha ido a no sé cuánto. Es que la gente se ha ido, pero de forma natural, por supuesto, a Madrid, a Barcelona y tal. Como en 6 meses esto no cambie, aquí yo creo que va a quedar muy poca gente. Rotunda. Vamos. La vis. Sí. Aurea. Jo és que ja no sé si sóc optimista, pessimista o què. És que no sé si es poden permetre el luxe de ser pessimistes. Vull dir, és que no queda altra que creure en la gent. Hi ha gent en la que se pot creure. Jo espere que ja, inclús més enllà de l'audiovisual, siguin capaços de canviar. De canviar la societat. Jo sé que els que estem així, hi ha altra gent que probablement es veurà quan toca això i altra gent que està pel canvi i porta molts anys ahí fent-lo. Però la reacció, la resistència és molt gran. I no sé, és que és molt difícil. Pense que és que no canviarà l'audiovisual només. És que ho canviem tota la societat tal com està, en aquests moments així, que jo sé que sona enorme, pareix un, clar, és un projecte brutal, però és que no queda altra. I en 6 mesos no canvia. Això sí que ho tinc clar. Toni, breument, estem anant-nos. A nivell personal, a mi m'ha tingut exactament igual el tancament de Canal 9. Des del 96 no he fet res per a Canal 9. Per tant, l'han tancat en el 96. L'han tancat fa molts anys. Seria un crim, un altre, a part del tancar-lo. Quan va començar Canal 9, és evident que en el País Valencià no n'hi ha ben professionals. S'han anat formant. Han tardat molts anys, perquè no es creen professionals tècnics en càmera, en so, en maquillatge, no es creen fent un curt en una setmana. És a base de feina i molts anys. El capital humà preparat i format que hi ha al País Valencià en l'audiovisual, si es deixa perdre, és un altre crim polític. Els diners invertits, el deute que hi ha, i que podríem dir, bueno, d'alguna manera, tota aquesta capacitat de formació que hi ha hagut, que ens han posat a un nivell tècnic, a un nivell tal molt alt, no? Malgrat que després se vaig utilitzar malament i els productes finals no... Si això no s'aprofita, o els polítics que estan, o és que espere que vinguin, que no siguin estos, que se'n vagin a casa a descansar una bona temporada, o si entra gent en un poquet de trellat, que tindria que estar gratis a la porta dels bars, agarra un grapà de trellat i posa-te'l damunt, fotre, tindria que estar gratis en els mercats i en les tendes. Si no n'hi ha, si no se sap aprofitar aquest capital tècnic i tecnològic, ja no tant les càmeres, que bueno, si es fan malbé, en compres una altra. Però la formació que hi ha hagut tan potenta en el País Valencià, en tot el sector audiovisual, tant de dins com de fora de la tele, si es deixa perdre, no tenen perdó de Déu. I soc ateo, eh? No tenen perdó de Déu. Montse. Jo estic completament d'acord amb el que diu Toni, no? Cada dia busque motius per a ser optimista, però és molt difícil trobar-los. Com diuen en Juego de Tronos, se acerca l'invierno, no? I me pareix que anem a passar un hivern molt fred la gent de l'audiovisual valencià, perquè encara que canvien les coses políticament, tornar a alçar allò que s'ha encarregat de la nit al matí és molt difícil i costa molt de temps. I a més n'hi haurà que veure en quina gent també, no? I qui són els professionals amb la responsabilitat i amb els coneixements que són capaços de tirar això endavant. Així que jo, optimista no puc ser, a la força volem ser-ho, però bueno, ho tenim cru. Doncs, som optimistes majorment, pot ser com s'acaba de dir, perquè és que no tenim més remei que ser optimistes, és que amb la que està caent-nos només podria passar que fórem pessimistes, no? Ens tallàvem les venes, millor ens les deixem creixer, que diem col·loquialment. Hem de creure en la gent, però hem de saber amb quina gent creiem per a poder reconstruir el futur, no solament de Ràdio Televisió Valenciana, sinó d'un sector molt important culturalment, sobretot, i econòmicament també, com és el sector audiovisual. Res m'hauria agradat més aquesta nit que parlar amb tots els convidats que ens han acompanyat dels projectes que estan duent a terme. De moment hem hagut de parlar de la desfeta provocada pel govern de la Generalitat en el sector audiovisual. Com deia
com deia el poeta, tot comença en un mateix i revertir aquesta situació passa per cadascun de nosaltres. Des de 2019 ho intentem de moltes maneres, també intentant esbrinar el perquè de tot el que ens passa i ens ha passat. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i a tots vostès, moltes gràcies per voler seguir els debats de 2019 una setmana més. Thank you.